Adaptar-se o morir, així de contundents es mostraven des de l'organització dels Tonis de Taradell i l'aposta per l'adaptació als nous temps va funcionar aquest cap de setmana en una nova edició de la festa que es va recuperar el 1982, un canvi de rumb que se centra en el patrimoni i el benestar animal, una predicció que ja feia el 1995 el llavors responsable de Cultura de la Generalitat, Jan Grau, convençut que recuperar el patrimoni salvaria la festa, i així és i es preveu que continuï sent. Tot aquest patrimoni que seria de museu, que no anirien a visitar la gent, doncs aquest cap de setmana de Tonis transformar el poble en un museu, transformar tots aquests carros i tot el material portar al mig del poble, que la gent pugui visitar, promocionar tot el cap de setmana tota aquesta gent que vingui a veure, que hi hagi una transmissió del més gran al més petit, perquè ahir ho vam veure, que la gent, els avis, estaven explicant als nens que era un carro d'escala, que era un trabuc, una tartrana. El passat de diumenge hi van participar una quarantena de carros estirats per animals, però el patrimoni que durant l'any es restaura i es guarda a l'Alzinar de la Roca es va poder veure exposat als carrers del poble. De cara al futur pretenen no donar tot el pes al passant. I si tenim 30 animals, hi haurà 30 carros, si n'hi ha 60, n'hi ha 60, però que no ens posem la pressió de portar qualsevol animal al poble, pensant que nosaltres estem potenciant el benestar animal. Per això hem fet 3 xerrades aquest any sobre el benestar animal, per anar conscienciant la gent que hi ha gent que està treballant bé els animals i aquesta gent poden participar a la nostra festa i els hem donat l'oportunitat de participar i ensenyar a la ciutadania i al poble català que es pot fer la festa amb benestar animal. La transformació de la festa es dona per un canvi generacional i per continuar treballant en el benestar animal, amb un protocol amb el qual a Taradell van ser pioners el 2020 i que ha estat la base d'una guia que ha elaborat la Generalitat. Perquè realment la sensibilitat de la ciutadania no ha demostrat que hi ha aquesta preocupació. Per tant, el que fem és un acte de transparència, passar llista de totes les coses que s'han de tenir en compte perquè la festa transcorri doncs, correctament i no tinguem doncs, cap percans, a nivell sobretot per garantir també la seguretat de les persones i el benestar dels animals. I precisament aquesta setmana, des del departament, hem presentat aquesta guia d'actuació perquè la gent coneixi, perquè molta gent no ho sap, que ja hi ha uns protocols a darrere. Els animals que venen sabem que tenen benestar, que estan ben cuidats, que estan a aire lliure, amb llibertat. Per això el nostre protocol, que és d'algú diferent d'arreu de Catalunya, diu abans, durant i després, perquè abans valorem on surten aquests animals. No volem animals que estiguin tancats a boxes. Taradell es va convertir en un museu a cel obert de carros i carretes de tot tipus. S'obria així la temporada de Tonis a la comarca.